llibres. I podràs acabar tots els finals, podràs comentar-te 100 finals shakespearians. Tindrà massa dependència de nosaltres. Per fi! Per fi algú, veus, que ens trobarà els més intel·ligents, els més forts, els millors pares del món. No sabré com distreure'l. Però si que agafis la criatura i la posis al túnel aquest de rentat d'aquí del lavado, ja veuràs tu com, és, com si fos la gran aventura per un nen. Oh. Mira, mai no he sabut...